Un sistema universitari de qualitat i públic és garantia d'una societat moderna i avançada. Esta idea va girar al voltant de l'acte d'apertura del curs acadèmic a la Universitat de València. Un acte on es recorda per part del claustre i l'alumnat que el sistema universitari públic ha patit moltes retallades pressupostàries i que és la universitat la que genera 2/3 de la producció científica. Una producció científica gràcies a la qual hi ha hagut avanços en molts camps. Un exemple és la millora en la prevenció, detecció i tractament de malalties com el càncer de mama. Precisament, a l'evolució dels coneixements a este terreny, s'ha retut homenatge a este inici de curs. L'oncòloga valenciana Anna Lluch va rebre la medalla de la Universitat de València. Els coneixements científics són imprescindibles per a recomanar el millor dels tractaments possibles a un pacient amb càncer. Però la manera com li comuniquem el diagnòstic o el tractament que li administrarem, o la manera com prenem decisions, s'emmarca més dins del concepte de l'art del saber fer. Al seu discurs, Lluch va recordar a l'administració que a la sanitat pública no hi pot haver discriminació i que s'ha de recolzar i reconèixer als grups d'investigació sense oblidar la necessitat de crear o potenciar als hospitals els equips multidisciplinars. Amb un objectiu comú, que entre tots es continua traslladant la producció científica a la societat, al pacient.